Hola, benvinguts i benvingudes al Vallès, un programa amb el que Canal Terrassa Vallès es vol atensar als municipis de la nostra comarca. Avui és el torn de la vila més septentrional del Vallès Occidental que gaudeix, a més a més, d'un entorn natural privilegiat. Senyor Ricard Torralba, alcalde de Sant Llorenç Savall, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per poder-me fer compartir una estona amb vosaltres el senyor Torralba, pertany Esquerra Republicana de Catalunya. Si els sembla, anem a conèixer una mica més a prop Sant Llorenç de Vall. Sant Llorenç de Vall és el quart municipi de la comarca més gran en extensió, però a la vegada el quart amb menys població. En els seus 40 quilòmetres quadrats hi viuen poc més de 2.400 habitants. A diferència de la majoria de municipis de la comarca, Sant Llorenç només ha crescut un 40% en població en els darrers 50 anys. A tocar del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, el seu terme municipal limita amb Mata de Pere, Castellà, Gallifa i Sant Manat i amb les comarques del Bages per Mura i el Vallès Oriental per Granera. Els llorençans es reparteixen entre el casc urbà i el barri residencial de Coma Vella amb cases més disperses envoltades de verd. El nucli antic és ple de carrers estrets amb moltes cases antigues, algunes del segle XVI i amb portals de pedra. També algunes cases construïdes en l'època modernista i amb esgrafiats i motllures molt treballades. Un exemple el tenim en les antigues escoles, avui convertides en casa de cultura. És un edifici noucentista d'influència barroca construït per Antoni Falguera. Però l'edifici més notori és l'església dedicada a Sant Llorenç. Està documentada des del segle XI, però es va anar ampliant posteriorment. L'actual edifici es deu bàsicament a la reconstrucció de 1957, després que l'antic quedés destruït durant la Guerra Civil. L'any passat, l'Ajuntament de Sant Llorenç es va traslladar a l'antic Marquet de l'Era. És un edifici d'estil residencial agrari, catalogat d'interès local i de titularitat municipal des de fa 8 anys. El consistori de Sant Llorenç Savall l'encapçalen els sis regidors d'Esquerra Republicana que governen amb majoria absoluta. La resta el formen quatre regidors de Convergència i Unió i un del PSC. Des del 2003, l'alcalde és el republicà Ricard Torralba. Senyor Torralba, en el reportatge hem vist una mica la fesomia i les dades més significatives de Sant Llorenç, però com és el tarannà de Sant Llorenç i de la seva gent? El tarannà de Sant Llorenç i sobretot la seva gent, doncs Sant Llorenç antigament era un poble totalment textil, com ho podia ser ara Terrassa o Sabadell, amb el cantó més llaner o més... On, on es vivia pràcticament del textil, hi havia tres fàbriques grans, la gent anava posant talers pel seu compte, era una tararnada de gent molt, molt emprenedora, doncs perquè tothom a poc a poc anava muntant el, el seu petit negoci, i d'una manera o una altra jo crec que la meitat de la població estava vinculada amb petits empresaris. L'altra meitat podien estar treballant o a la fàbrica, o a la construcció, o al mateix ram de la fusteria. Jo crec que Sant Llorenç ha sigut sempre un poble emprenedor, que amb les crisis sobretot l última la del 2007, però poder amb la crisi més, més forta del textil sí que parlaríem 92 i 99, on això va anar amb decadència. I ara doncs, la gent, per això, com esprit que tenen emprenedors, s'espavilen, treballen fora, i que són petits artesans, vull dir, tothom d'una manera o una altra busca, buscar el seu lloc. No estem precisament amb l'índex més alt d'atur, precisament, no? perquè tothom, d'una manera o altra, s'espavila. No vol dir amb això que no reconeguem que també tenim la nostra part d'atur, la crisi que portem i el ciutadà doncs, estigui una mica més trist, però jo crec que Sant Llorenç és de gent emprenedora. Diria, doncs, que la crisi s'està vivint d'una manera menys intensa a Sant Llorenç, potser per la seva composició social i econòmica? No, jo no crec que es vigui menys intensa. Jo crec que la viu tothom igual, perquè el que no la pateix tant té el veí o el familiar que sí que la pateix, però que ha estat sempre acostumat una mica a ser un petit emprenedor, un petit autònom, a no, a no tenir tots els anys gloriosos, per dir una cosa, mm -hmm. i la sap portar d'una manera o una altra. Mm -hmm. Com esteu pel que fa a referència a vies de comunicació, infraestructures viàries, que de fet són una eina fonamental per al bon desenvolupament de, de l'economia? Quines són les vostres perspectives, les vostres aspiracions en aquest sentit? Les nostres perspectives i el que nosaltres voldríem, i com tothom, és sempre tenir millors vies de, de comunicació. Nosaltres, el nostre eix radial, diguéssim, si el contéssim des de Sant Llorenç, tindríem la carretera principal, la B24, que ens aniria des de Sant Llorenç a Castellà del Vallès, aquí podríem ramificar i anar a Terrassa o anar a Sabadell. Aquesta seria la principal artèria, a la carretera, on el 90% de la població fa anar diàriament. Una via doncs, que segurament té les seves mancances. Nosaltres tenim els fins de setmana doncs, un munt de bicicletes, de ciclistes, i que els volem perquè ens venen esmorzen, vull dir, gaudeixen de Sant Llorenç i tenen però sí que amb la carretera doncs, ens quedem més estrets, ens quedem jo crec que la nostra principal preocupació és que algun dia puguin eixamplar una mica més, no demanem autopistes ni demanem autovies sinó una mica més sí. eixamplada A diferència que altres municipis del, del nostre entorn, Sant Llorenç en les darreres dècades no ha experimentat un creixement demogràfic molt, molt intens Això us ha permès planificar millor urbanísticament el municipi i també preservar majorment el vostre privilegiat entorn natural? Suposo que sí. El nostre pla general, ja des que es va fer el 1996, no era precisament un pla general de dir, doncs, quan han vingut les bonances, de doblar, triplicar uh -huh. població, sinó que tenia que créixer. Podíem estar parlant fins als 3.000 habitats, sí que és veritat que ens vam quedar dels 1.900 i pico als 2.400. Aquí ens hem quedat tiet, però sí perquè també és un pla general on és bastant restrictiu i no que qualsevol cosa doncs, doncs val. No? I suposo que també el que influeix molt en aquí és la comunicació, com dèiem abans, doncs, que no tens una sobrada comunicació com ha passat amb altres puestos, que gent de les grans ciutats et venen, per poder viure perquè sortia sí. més més barat. No? Nosaltres una de les coses que ens trobem mateix entre les dues urbanitzacions que tenim és que la gent gran s'està anant un altre cop cap a la ciutat per tema de metges, de cansevol I en canvi, el jovent està pujant a viure a Sant Llorenç perquè el cens no l'hem variat i en canvi tenim menys cens votant uh -huh. i en canvi tenim el mateix cens, que vol dir que tenim més gent jove cada vegada i menys gent gran. I abans era al revés. De fet, vosaltres, des de fa un any, eh, veu elaborar el Pla Local de, de Joventut una mica amb el propòsit que els joves llorençans i llorençanes veiessin en Sant Llorenç un bon lloc on poder desenvolupar els seus projectes i les seves inquietuds. No? Com, com ha funcionat? Com està funcionant aquest pla? Està funcionant. Està encara verd. És immadur, podríem dir, perquè Sant Llorenç, amb el seu pla local, en què ens trobem? Que la majoria del jovent, sobretot des dels 12 anys fins als 18, estan anant a castellà a l'institut, i llavors doncs molta cosa ens, funciona, ens funcionaria més amb aquest extrem a castellà, eh? perquè tenim moltes hores a fora que a Sant Llorenç, a Sant Llorenç des de coses diverses que s'han anat posant, que s'han però ens faltaria encara aquell impuls de saber què més vol, què més vol el nostre jovent per poder potenciar. Jo crec que funciona, però ha de ser honest que li, li falta una mica més d'impuls, una mica més de motivació. Per exemple, ens funciona molt bé per festes, per la festa major, vull dir, doncs, perfecte, podríem dir, però els dies de cada dia, els dies de cada dia ens, ens falta, no sé si des de la Casa de Cultura o com, com dius-ho, una mica més l'empenta o poder la il·lusió que en aquests moments els ciutadans han perdut, que amb, amb el jovent també ho tenim, no? o poder aprendre més políticament. Uh, ¿Quin tipus de població té, té Sant Llorenç? La majoria d'habitants hi resideixen tot l'any, hi ha molta gent que només hi ve els caps de setmana i l'estiu. Quina és la proporció entre en dos perfils? No, la proporció en aquests moments és una bona majoria resideix tot l'any. És el, el que et deia abans, a Sant Llorenç venia gent gran, que venien els caps de setmana, que inclús venen famílies, no? I a darrere de les crisis, doncs, molts fills s'han quedat amb, amb les torres a viure i a fincars de Sant Llorenç, precisament, doncs, per no pagar tantes despeses, no? I notem al cap de setmana que tenim més gent, però no molta més, perquè si la principal urbanització que miraria més com a vella, constantment sempre veus cotxes i gent voltant. Mm -hmm. Aquesta crisi eh, ha tensionat moltíssim les finances de totes les administracions públiques. És un moment en què els recursos són més escassos que mai i, en canvi, les necessitats més urgents i més peremptòries que mai. No? Com teniu les finances del vostre ajuntament? Equilibrades? Les mireu amb preocupació? Com ho tenim, això? Mira, no sabria com contestar de la bé aquesta pregunta perquè serà molt paradoxa el que et diré jo. Jo crec que les nostres finances estan molt bé, estem per sota de l'endeutament mínim que es pot tenir. En aquests moments, inclús us puc dir, tenim cèntims en plaç fixa, que és difícil perquè la gent pot dir, o oh, a la vegada us, us dic també que ens estan fent un pla de, D'ajustament? Un de... pla d'ajustament, sí. d'ajust, no? Llavors diu, com s'entén això? Mm. Les finances estan bé, t'estan fent un pla d'ajust, això és perquè has estirat més el braç que la màniga. No, no, he, no és així, és el cas nostre, no som gaires els ajuntaments que ens trobem amb això, que ara la Diputació ens ho està mirant, i és simplement perquè aquest any nosaltres hem volgut gastar més que l'endeutament que teníem l'any passat, però perquè tenim el líquid. Però com que la llei la llei del senyor Rajoy, o com la vulguem posar, va dir que sempre tindria que ser igual que l'altre any, doncs automàticament, com que ens hem passat, doncs ara ens fan fer un pla d'ajust. I no és un pla d'ajust per dir no paguem aquest o no, no paguem, sinó perquè la llei és molt curiosa, tant si ho has fet bé com si ho has fet malament. Realment és una situació paradoxal. En aquests moments tenim dues reformes de l'administració local sobre la taula, la que ha impulsat el govern del Partit Popular i la que està elaborant el Parlament de Catalunya. Com les valoraria? Mira, jo no... La del de... programa Rajoy la valoraria molt malament, però sí que et dic que deu no ser jo em trobo amb la terra de ningú quan parlo, perquè preguntes, això ho pots fer? Ah, no, això no sé per què estan tocant. Ara la Generalitat això ho canviarà, no? I t'estàs veient, sobretot, amb els secretaris de la corporació, doncs, que et diuen, això es pot fer, ara això no es pot fer. I a tu et venen els regidors, eh? la gent, no, no, però si això abans ho feia així, tot... no sé el per què, no sé el per què, ara això no ho podem fer, ara estan canviant. Si sí, veig parlant amb tots els colors d'alcaldes, amb moltíssima gent a la federació, que ningú, ningú està content. Està content. La que estan fent la Generalitat, home, jo crec i desitjo i segur, molt més bé, molt... però tot està una mica per veure, si aquí ens estan fent, en allà ja ens obliguen una mica, doncs, el polític, estem una mica amb el que et deia, amb terra de ningú, no? Fèiem, com fem això o com deixem de fer això? Jo crec i a la pregunta que em dius, sobretot, doncs, que la llei des de Madrid ha sigut molt, molt àustera, i sobretot amb les administracions més petites, mm -hmm. sobretot amb les més petites. Veieu vulnerat una mica el principi d'autonomia local? Veieu perillar algunes competències molt sensibles? Hi perillar del tot, perillar del tot no és. Hi ha competències que són nostres o no ho són, però que vinguin i te les diguin i te les agafin. Perquè al doncs nosaltres ara mateix podríem dir la competència de benestar social no és dels ajuntaments. Doncs nosaltres tenim la competència, paguem els tècnics, ho fem tot, diu, que et deia una mica la terra de ningú, no? no és per allà, sinó que et diguin com han de ser. I llavors et situes i marcaràs un, un tram del, del teu municipi. Hi han coses que també us ho dic de veritat, si tot ho portem a l'administració gran, que és que es governarà des de Madrid, des de Barcelona, vull dir que d'una manera o una altra, si els Consells Comarcals estan destinats a alguns, igual a poder-se desaparèixer, vull dir, m'agradarà saber una mica el funcionament aquest. La Diputació no tindrà suficient mm. mecanisme, no? I llavors es tindrà que continuar impulsant els ajuntaments i sobretot els més petits. Mm. Cíclicament, de fet, sorgeix el debat sobre la utilitat dels Consells Comarcals. Vostè creu que encara són eines perfectament viables i, i que val la pena mantenir-los, que caldria replantejar-los, que caldria suprimir-los? Ja, jo crec, i me la faig, jo soc vicepresident, quart vicepresident del Consell Comarcal del Vall. Jo sempre he sigut defensor de, del Consell Comarcal, com de la Diputació, quan dius són puestos que estan al costat dels ajuntaments. Ara, et trobes, per exemple, amb el nostre Consell, que és un Consell on tenim Sabadell i Terrassa, sobretot dos moles, com vosaltres heu dit al començar, nosaltres som el quart municipi per baix, amb menys població, doncs això és molt paradoxi. No, no són igual que els consells que podem trobar a la Terra Alta, cap al parc de, de moltíssims puestos, funciona, millor potser tindran que, si ha de, ser, ha de sortir una altra cosa que dongui millor servei, doncs benvingut. Jo crec que desapareix del tot no per això. Jo crec que el Consell, els Consells han de servir sobretot per llançar coses i sobretot els municipis petits. I nosaltres ara mateix també t'ho dic, si no tinguéssim el Consell Comarcal, aniríem bastant perduts en moltíssimes coses. El que passa doncs, que, com et deia, doncs, el Vallès Occidental, de moli, vull dir, n'hi ha menys de la meitat dels municipis, tenen de 5.000 habitants cap a baix, tot d'una més és grandiós, no? Uh -huh. I això, doncs, doncs, xoca una mica. Vosaltres, des de l'Ajuntament, aposteu per uh, compartir determinats serveis per tal d'obtenir un estalvi significatiu. En aquest sentit, heu treballat per un contracte conjunt de recollida de, de residus entre Sant Llorenç, Castellà i Gallifa. Mm, és una eina que cal uh, aprofundir? És possible que també s'apliquin altres camps? Quin, quin estalvi creieu que pot reportar una Aviam, iniciativa així? Jo crec que és una eina a aprofundir, que s'ha de mirar a tres caps, i jo crec que és una eina de cara, sobretot, a l'administració que t'està garantint estalvi. Per exemple, nosaltres doncs, hem fet això perquè estarem fent estalvi. Es representa que nosaltres fem la recollida selectiva i podem anar a variar un 30%. És, a dir, és, és una, una bona part. Vol dir que t'està dient que siguem una mica més humils tots, ajuntem-nos d'una manera o una altra i, i apel·liem esforços. Si surt més barat ho vol dir que al ciutadà li podrem cobrar més barat el seu impost, que al final de tot és el que ens interessa a tots. No? Mm -hmm. uh, Sant Llorenç està envoltat d'un paisatge magnífic, del Parc Natural de, de Sant Llorenç del Munt. Suposo que pel que fa a referència als parcs naturals, no deu ser pas fàcil trobar l'equilibri entre la necessitat de preservar-los i el fet que la gent que hi visqui pugui continuar desenvolupant les seves activitats o certes activitats. Això des de les administracions a vegades us costa una mica trobar aquest punt mig, aquest punt d'equilibri? Bé, bueno, jo crec que costava una mica més. Hi havia hagut un temps que inclús nosaltres dèiem que poder Sant Llorenç vivia d'esquena al parc. Vivia perquè el fonament del parc era d'una altra manera. Jo crec que ja d'uns anys cap aquí, grans, doncs el parc ha apostat molt per Sant Llorenç, amb el tipus de, de convivència, amb el tipus de subvencions, amb el tipus de quan ejecuten alguna cosa comptar sempre amb nosaltres. I doncs això de cara al futur nostre, sobretot, llavors estem envoltats de natura, al eh? 100% per tot arreu, no? Doncs tenir un parc, hem de mirar nosaltres també de saber l'exportar, de saber l'estimar i de saber conjuntar. I des de la part de parcs, el mateix, que jo crec que en aquests moments ja fa molt temps que això està fent i això té els seus fruits. Uh -huh. No és una mica com abans, un lletrero per qui no passis, per qui no sé què, sinó al revés. Jo crec que hi ha unes campanyes que d'una manera o altra es pot anar a visitar el parc caminant per molts puestos, fins i tot quins indrets pots anar amb cotxe, tens senderismes, algun tros que ho podries fer inclús amb bicicleta, altres trossos no perquè hi ha la degradació, però jo crec que en aquests moments... Sant Llorenç hem de ser afèrrims defensors del, del parc i que el parc també ho siguin nosaltres, no? Estem contents. Fa uns anys, l'any 2003, un terrible incendi va assolar una part significativa del parc de, de Sant Llorenç i algunes zones de gran valor ecològic, com per exemple la, la Vall d'Horta. Com s'està recuperant tota aquesta zona? S'està recuperant, doncs, han sortit vegetació, s'ha fet la plantació de de pins perquè el bosc pugui estar una mica més, més ben més ben donat al seu continu de lo que era abans, però què passarà aquí? Que ni tu ni jo veurem aquesta, aquestes regeneracions. Veurem el mató i veurem alguna cosa que va pujant, precisament la part que se'ns va, cremar, que se va cremar una part de la Vall d'Horta ja havia tingut una altra vegada una altra crema semblanta, vol dir que hem sigut castigats dues vegades, i l'únic que hem, hem, de treure el profit de que anirem regenerant, de que cada vegada tenim més matoll i que els focs dintre del que també porten saviesa i, i, riquesa, no? doncs hem descobert altre tipus de, de camps, parets de vinya, s'està recuperant, per exemple, amb la Vall d'Horta, fer vinyes, fer, o sigui, buscar-li també la, la part positiva, no? perquè la part de poder-ho veure tot arbrat suposadament això ho tindrem, tindrem que esperar els dècades, no? Feis, no? sí, sí, sí. Com es presenta la campanya d'incendis d'aquest estiu? Com estan els, els nostres boscos? El sotabosc està molt, molt brut, hi ha perill? Ah, ja hem, hem, tingut... Jo crec que sempre hi ha, hi ha perill, perquè el sotabosc, de moment, estem tenint una primavera doncs, bastant humida, està plovent, però no vol dir que quan et comenci a fer calor, el sotabosc és, és el que es crema més, no? Una de les grans coses, i sobretot aquí en el Vallès Occidental, que, el sotabosc doncs, està brut de reconèixer, tret al costat de les urbanitzacions, alguns punts puntuals, tenim sotabosc molt brut. És una de les coses que nosaltres a, a Sant Llorenç precisament apostem per temes de biomassa, totalment perquè això ens regeneria una mica el bosc i el tindríem més net de, de sotabosc, no? Uh -huh. És, però si em preguntes no sé quin tipus d'estiu tindrem, però sí que sempre pateixes perquè el sotabosc té sempre el mateix o més brut. Mm -hmm. Parlàvem de, de la Vall d'Horta. Hi ha un edifici molt significatiu que és el Marquet de les Roques, on hi anava a eh, estiuejar Joan Oliver, Vera Quart. Eh, S'està rehabilitant l'edifici i acondicionant una mica els entorns. Eh, eh, amb quina finalitat? Com, quin ús se'n farà? L'ús, verdaderament, encara està per definir. Fins ara doncs, havia sigut una part de punt d'informació de, del Consorci de Turisme i el definir el que s'està fent en realitat és consolidar perquè tenia coses que estaven molt molt malament i amb edificis d'aquesta índole d'aquestes categories no quan comences a tocar comences a veure que es porten més coses no i ara jo crec que l'interès per tots és tornar a deixar l'edifici lo més lo més perfecte de, de lo que pugui estar i a partir d'aquí veure en conjunt amb la Diputació quins destins hi podríem, i podríem donar a aquest edifici que és molt emblemàtic i és una peça que quan arribes al final de la Vall d'Horta i veus aquest edifici, veus una mica com, com si arribessis no sé, a, una de la, a una de les set meravelles mm. després de, de tot el que veus a l'edifici en què estan És, és preciós. És malament. un racó molt màgic, realment, eh? Sí. La cultura ha estat una de les grans damnificades d'aquesta situació de crisi que fa molts anys que, que arrosseguem. Com s'està patint, com se n'ha ressentit l'activitat cultural de, de Sant Llorenç? Se n'ha ressentit com, com a tot arreu. Sí que no és que haguem baixat molt el pressupost. Els pressupostos una mica, com suposo la majoria d'ajuntaments, s'han doncs retocat totes les partides perquè el benestar social pugui respirar una mica més bé. Nosaltres amb les partides de cultura, tot i tocant alguna cosa, tenim una gran sort, que tenim unes entitats que són pioneres, que ativen i que quan dius doncs això hi haurà menys pressupost, doncs s'inventen més coses. Vull dir, podrà venir una cosa que potser no ens costarà tan cèntims, però que la mateixa entitat procurarà, procurarà tirar endavant. Per tant, si miréssim el, el cartell de totes les activitats que fem culturals, no ens variarà res. No tindrem el mateix pressupost, serà una mica, però procurem el que et deia abans, que és posar imaginació i il·lusió. Ara mateix ens doncs, ve el dia 1 de maig, que és la festa del Pi, on es va buscar un Pi al bosc, un Pi que està sobre uns 20-22 metres, es talla i es planta al mig de la plaça. Es queda pelat i només es deixa la, la copa del Pi i es planta i es planta mans. Doncs és una festa doncs, que inclús hem recuperat més. Abans portàvem aquest pi amb un camió i ara fem portar tres giners, ens venen amb els carros, els cavalls de, de tiro, el portem sobre carro, la gent torna a agafar el més... més. O sigui, apostem una mica a lo que havia sigut abans, el que la gent demana en teoria i que d'una manera o una altra, posant-hi imaginació, ens costa el mateix o inclús una mica menys. No? Mm -hmm. És allò que diu la, dita, no? El vent no el podem parar però el podem posar molins, no? Ah, exacte. I aprendre una mica de... Molt ben dit. També passaria una mica amb els, amb els serveis socials, que moltes vegades la, la xarxa familiar doncs, juga un paper molt, molt important allà on no poden arribar en alguns moments les administracions, no? Home, eh, la... Aquesta, aquesta xarxa i sobretot la familiar jo crec que en aquests moments és la més gran de tota. L'administració mm -hmm. arriba a bastants puestos, però sempre són puntuals, determinats, pots ajudar aquest, la xarxa social familiar, que s'està ajudant als seus propis familiars. Això és, és meravellós, no? Si tothom diguéssim, no, no, jo el que tinc aquí, doncs, aquest perquè és el meu cosí, doncs, no li donaré res o no en tindré, això seria pitjor, pots estar segur. Jo crec que la crisi l'únic que ha fet és veure, doncs, a les persones, una mica en aquest sentit, no? de dir, és on no arribes, doncs hi arribo jo. No? Mm. També hi ha casos que seran al revés i que han sigut pitjors, però jo crec que en aquest cantó a les persones els ha humanitzat més. Mm. Diguéssim, entre ells, políticament seria, seria al revés. No? Però, en canvi, aquesta humanització és un dels efectes positius de la crisi. Sí, de jo crec no? que sí. Doncs molt bé, senyor Ricard Torralba, no tenim temps per més. Ha estat un plaer poder conversar amb vostè. Gràcies per acceptar la nostra invitació. No, el plaer ha sigut meu i que jo espero poder comptar un altre dia que sempre puguem sortir per un puesto altre representant a Sant Llorenç. I tant que sí, eh? I pot comptar. I esteu invitats, el dia que vulgueu, a veure els nostres indrets. Doncs ho farem amb molt de gust. Gràcies, senyor gràcies Torralba. I moltíssimes gràcies a tots vostès també per la seva atenció.